Des de Comissions Obreres fem una crida a la participació de les diferents manifestacions que ha convocat a Catalunya pel dia 14 d'abril en defensa de la recuperació del poder adquisitiu de les pensionistes i els pensionistes del nostre país i en la lluita i defensa d'un sistema públic de pensions que es lliberi del seu principal perill, que es diu Partit Popular. Hem de ser capaços de derogar la seva reforma del 2013, garantint la revalorització automàtica de les pensions a aquest país i, sobretot, de garantir la seva sostenibilitat d'ingressos i les suficiències de pensions dignes per tothom. El 14 ens veiem als carrers de Catalunya. Ens veiem per demanar unes pensions dignes i perquè d'una vegada es pugin les pensions d'acord amb el poder adquisitiu. Les pensions no és un problema de la gent que és pensionista i el seu poder adquisitiu, és un problema de totes i tots, perquè si hi ha risc algunes pensions no és per la demografia, sinó per les polítiques del Partit Popular. El veritable perill per les pensions és el Partit Popular. El dia 14 sortim totes i tots en defensa de les pensions, als carrers, omplim els carrers i després canviem les lleis perquè les pensions siguin dignes per tothom.